Doncs pel que fa a la secció de bàsquet, fent una petita valoració del que ha estat la temporada, començant des dels més petits, que he tingut un grup força difícil, que ha estat el pre-Benjamí, Benjamí i l'IB de primer i segon any. Tots aquests nanos han estat junts en un mateix grup i, clar, doncs la temporada no ha estat massa fàcil per la diferència d'edats, però ho hem tirat endavant i content amb el treball que s'ha realitzat. Després hem tingut dos infantils, un escolar que ha funcionat força bé, no ha tingut massa bons resultats però ha funcionat força bé, i després destacar el federat, que aquest ha estat un any exitós per ell perquè s'ha treballat molt bé i els resultats han arribat a final de temporada. Hem tingut un cadet masculí que ha treballat molt bé també, són nanos que eren d'últim any i ho han guanyat tot. Ho han guanyat tot al Consell, en les finals comarcals i també molt contents. El júnior federat, la seva feina ha estat força bona, però el resultat esportiu no ha sigut massa per ressaltar. Ens quedem amb l'entrega dels nanos, el treball de l'entrenador, que ha estat molt bé. Estic content, en general. Després parlem del júnior femení, aquest sí que ha estat també, podríem comparar-lo una mica amb el treball que s'ha fet a l'Alaví, Benjamí, ha sigut un grup una mica irregular i no ha sigut massa fàcil treballar amb ell. Vull assenyalar la feina dels entrenadors, que ha estat molt bona, perquè, com ja us he dit, és un grup força difícil i, en general, molt bé. Després passem al SOTS 21. El SOTS 21 ha tingut un any fantàstic, una feina meravellosa, tant de l'entrenador com dels jugadors. La resposta ha sigut boníssima i han quedat, així ho reflecteix el seu resultat, que han quedat campions. Hem passat després al SOT 25, que ha sigut també un equip no massa fàcil, era el primer any, és un equip que està passat de SOT 21 però no arriba a ser categoria sènior i això no ha funcionat massa bé del tot. Per això, de cara a l'any que ve, hem decidit que aquest grup no continuarà. I el sènior molt bé, ha assolit la categoria tercera catalana, s'ha treballat força bé i hem tingut aquesta categoria i la disfrutarem l'any que ve. Per la meva part, aquesta ha estat la valoració, que crec que en un club com el nostre tenir aquests equips de bàsquet és molt complicat i ho hem tirat molt bé endavant. Gràcies.